Posem el focus sobre l'Àfrica Central, en aquest cas doncs, a Ruanda, amb aquest llibre. Queremos informarle de que mañana seremos asesinados con nuestras familias, Històries de Ruanda, d'en Philip Gurevich. Aquesta és una lectura que recomano enormement, sobretot pel tracte real d'una qüestió tan dura com és un genocidi. Sobretot ho recomano perquè a mi m'interessa l'àmbit no, i com s'ha modulat el concepte de genocidi al llarg de la història i també en funció doncs, dels interessos polítics internacionals dels grans estats. Dir-vos sobretot doncs, que participeu d'aquesta campanya, que també doncs, feu les vostres recomanacions de llibres que també us hagin pogut marcar a través d'aquesta doncs, bústia que tenim aquí a la biblioteca. Llegim-nos, recomaneu les vostres lectures i espero també doncs, que pugueu llegir aquest llibre i que sigui del vostre interès.